explicaré és la història del lleó feliç. Oh,
semblar un fuet. I pensa una mica l'enfadada, es va esmunyir entre les plantes. El Joan Feliç es va quedar ben sorprès del que havia sentit. Serà veritat que jo li he fet por? Es preguntà. Esclar que no, si són els meus amics. Però ets el rei de la selva. Aquelles paraules ressonaven i ressonaven en el seu cap i va començar a passejar pensatiu amunt i avall, amunt i avall. Ja ho tinc, aniré a parlar amb la tortuga poruga. Ella em dirà què haig de fer. El Joan Feliç no s'ho va pensar més i va sortir disparat cap al pare, que era on vivia la tortuga poruga. Tothom la respectava molt i sempre tenia un bon consell per donar als més joves. Toc, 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 trucant pacient al Joan Feliç sobre la closca de la tortuga. De l'interior de la closca es va sentir la veu tremolosa de la tortuga poruga. Qui hi ha aquí fora? No us ho he explicat, que la tortuga poruga tenia molta, molta por de tot i de tothom. Senyora poruga, senyora poruga, tinc una pregunta urgent. Ah, ets tu, el Joan Feliç. I ara sí, va aparèixer al cap de la vella tortuga somrient. El nostre amic no s'explicava com ella era l'únic ésser de la selva de qui la senyora poruga no en tenia por. En què puc ajudar? Tinc un dilema. Que tens un dilema? Sí, vull dir que no sé què pensar. Millor dit que m'han dit una cosa i ara tinc un embolic terrible. És que no sé si haig de fer por a la selva. Va dir finalment el nostre amic. La tortuga poruga se'l va mirar molt fixament i sentencia movent amb el seu cap. Greu, és molt greu. El Joan Feliç li va sorprendre allò de és molt greu i sense adonar-se es van apropant cap a la tortuga amb els seus ulls oberts de bat a bat i... Sense voler, els dos es van picar de nassos. Corre cap a dintre, senyora poruga. Quin espant! El cor li bategava ben fort. Ho sento, senyora poruga, no volia espantar-la, es va afanyar a dir el nostre amic. Però la tortuga poruga ja no es veia capaç de sortir i cridar tremolosa des de dintre de la closca. Ves a visitar l'estruga! Necessites classes de cant. La teva veu és molt greu. El Joan Feliç també s'havia espantat amb allò de que era quelcom de molt greu. Però es tractava de la seva veu? Què és això? Una endivinalla? No entén res de res, senyora poruga. Bé, ara la decisió era del nostre amic.
anar a fer classes de cant? Però que divertit! Per què no? Es va dir el lleó. No li va costar gaire trobar la gran Astruga, la famosa actriu i cantant que vivia en el prat del bel canto i que sempre estava envoltada de conillets i petits animalets que l'aplaudien i aplaudien mentre feia els seus exercicis de cant. I a més, com no sentia el so del gran pianista nipó, Yamaha, que va venir des del Japó per acompanyar-la després que tots dos es van conèixer en una gran gira mundial. I aquí diu que el mestre Yamaha era un os panda, però també hi havia qui deia que era un humà. Thank you.
venga, os ha agradado? Bien, súper santo, ¿no? Sí. Vale, pues venga, va. ¡Adiós! ¡Adiós! Sortido de cachorro.